Ens trobem en la zona de l'antiga Merola i davant nostre podem veure el castell de Merola, que està documentat des de l'any 983. També es coneix que l'església de Santa Maria, al seu costat, ja estava edificada a finals del segle X o principis del segle XI. Sota el domini dels senyors de Berga, el castell va ser una defensa que protegia el corredor de terres des del Baix Berguedà fins al sector més oriental del comtat de Berga. Més tard, va passar a formar part del patrimoni de Pallars, i cap al segle XI estava senyorejat per una família. Gràcies a la documentació de l'època, sabem que el castell va ser venut dues vegades, l'any 1309 i el 1396, i va acabar caient en decadència, tal com podem observar en com ens ha arribat als nostres dies. Actualment, només queda dempeus una paret i fragments d'una altra. En la seva època tenia quatre nivells, uns baixos, dos pisos i un terrat emmerletat. El mur que encara resta, el mur de tramuntana, és de gairebé 5 metres d'alçada i està coronat amb quatre merlets. En aquest, encara podem veure les restes de dues voltes de pedra de mig punt, les cobertes dels baixos i del primer pis, i les restes de dos portals, el primer i el segon pis, que estan rematats amb un altre arc de mig punt. Si us hi fixeu, veureu que no hi ha cap finestra. Fet típic en aquest tipus de construcció, una obra romànica militar del segle XII, que estava destinada a la lluita i per tant no en requeria, és a dir, que utilitzava les finestres per a veure l'enemic, però no per a ser vist des de l'exterior. Així doncs, aquest edifici suposa un clar exemple del típic romànic militar. Seguidament, veurem la nova església de Santa Maria de Merola.